Llibre tercer, tercera part. El protagonista s'ha dormit i Salomó se li ha aparegut en somnis. Li explica que s'ha d'allunyar de les dones i que no s'hi ha de casar. Les dones són comparades als porcs. Hi ha una metàfora molt grollera sobre la insaciabilitat sexual de les dones amb el riu Xúquer pel mig, que és imperdonable pres en sentit literal, però que fa riure si llegim l'exabrupte sense prejudicis ideològics. Lleva't d'on seus, mala cadira! Surt, fuig, etira, pus, no t'hi sigues! Per què t'obligues amb neus i pluges a guardar truges per les muntanyes? Perquè t'hi banyes en aigua ros, roses, e flors, clavells, jasmí i creus collir, quan, ensullat, porc engraçat, jaus en l'ofang. Déu t'ha fet franc, net i llibert. En lloc desert te fas catiu. Fuig de Déu viu, deixa, Senyor, ton creador omnipotent. Fas-te servent del teu pecat. Déu oblidat, vas al diable. Fuig de l'estable tan profanat, descaminat, luxuriós, pròdig, golós, amb gran instància de la substància de ton ric pare i bona mare, t'apartes presa. Has la despesa prodiguejant, meretricant a ton delit. Has pres partit molt honorós, amb l'ofengós porc t'acompanyes. De ses castanyes assegonades, faves sobrades, no et pots fartar, que hi vols restar? Les dones totes, saps que són glotes més que la mar. Foc de cremar, terra del ros, d'infern caós, no són pus glots. Xúquer, llurs glots, no els ompliria, ni hi bastaria ebre tampoc. Fuig de mal lloc, pus no hi atures, ves on t'apures el foc com l'or, com fènix mor, home ja vell, com serp de pell, àguila vella, terra novella, muda de viure, deixa-lo siure tan ociós, e pereós, dreça't, partix.